avui estem al Campionat de Catalunya de Velocitat Infantil, que també és Gran Premi HET, i ara ja fa 3 temporades que organitzem aquesta cursa. Doncs pel que fa a una cursa de supergegant, sí que s'han de prendre algunes precaucions afegides, però vaja, en principi ve a ser una mica el mateix. És una cursa una sola màniga, és a dir, una sola baixada ja és una cursa, però amb un estadi tan ample i tan protegit i tan segur com aquest no hi ha cap problema, i aquesta pista s'adapta molt a aquesta categoria. M'estava anant bastant bé, però per la boira no he vist una porta i m'he caigut. I sí, m'agraden les disciplines de velocitat perquè per l'adrenalina i per estar amb els amics fent competicions és divertit. Jo he fet una baixada, m'han tret una bandera perquè el de davant s'havia caigut, llavors he tingut de repetir i m'ha anat molt millor. I és l'especialitat que m'agrada més, perquè vas més ràpid i quan arribes a baix tens una adrenalina brutal. Des de fa ja 4 o 5 temporades vam instaurar el que avui tenim, que són els Campionats de Catalunya de Velocitat, perquè entenem que els nanos, els U14 i U16, amb aquest tipus de competicions comencen a trobar la sensibilitat de deslliçar, de tindre més velocitat. Són unes sensibilitats que segons els tècnics són molt importants per la seva formació. També la Federació Espanyola, com tu saps, la Copa Espanya, hi ha una jornada de velocitat, hi ha una jornada de velocitat, una de gegant i una d'eslàlom. Creiem que és important que els nanos comencin a tindre una forma diferent d'esquiar amb més velocitat i els hi agrada també, els hi agrada molt i els fa que es desenvolupin molt bé per sobre de la neu. Bé, com totes les coses, és tenir ganes de fer i voluntat. Aleshores, a la Federació Catalana tot això ho tenim molt assumit i hem tingut de fer un gran esforç a sumar a totes les institucions perquè sigui possible estar en aquest marc incomparable. És molt complicat tot, però bueno, està sortint bastant bé tot. Hem fet molts esdeveniments. El cap de setmana passada vam fer la Copa del Rei i la Reina, que es feia normalment fora de Catalunya i feia molts anys que no venia. Fem aquest míting internacional amb atletes de primeríssim nivell. Bé, molt bé, estic molt contenta de poder tornar a competir aquí a casa. És un gran esforç el que ha fet la federació per muntar aquesta pista aquí al Palau Sant Jordi. I bueno, la competició crec que podria haver fet una mica millor pels entrenaments que he estat fent, però bueno, molt contenta, com et dic. Sí, bueno, ara ja estem acabant la pista coberta, queda el Campionat d'Espanya Sub-23, l'Absolut, i creuem els dits per anar al Campionat d'Europa. La verdad es que si hace 7 meses me dicen que voy a volver a competir encima aquí en el Palau Sant Jordi, pues no me lo hubiese creído, ¿no? Estaba preparando la maratón de Barcelona, que se canceló, y eso ha hecho que, con el entrenamiento que venía realizando, pues al no haber competiciones de 10 kilómetros y en ruta, pues hay competiciones aquí en el Sant Jordi y bueno, me planteé competir hace 3 días en 1500 y hoy he repetido para correr el 3000. Pero, hombre, dentro de que ya tengo 44 años, correr con gente joven, pues la verdad es que no voy al ritmo como antaño, pero me he divertido mucho, ¿no? Buscaba esto de volver a sentirme atleta, competir con ellos y sobre todo pues transmitirles también mi experiencia y creo que ha sido una experiencia muy bonita.
tenía un poco de incertidumbre porque corrí el sábado la Copa Iberdrola y corrí el 1500, hice marca personal en pista cubierta y tenía miedo a que me pasase factura la carrera del sábado y no haber recuperado bien. Pero cuando me he metido en carrera, me he pasado el 1500 y he dicho, ¡guau! ¡Qué bien! He tenido ahí un momento de duda porque pensaba que iba a tener compañeras que iban a correr más y Maitane, siempre que es una compañera muy valiente, se ha puesto a tirar y no quería que ella sola se comiese la carrera. Y he hablado y he dicho, Maitane, ¿qué te parece una vuelta cada una? Ha aceptado y creo que estoy muy contenta porque he hecho marca personal, pero me queda un poquito de cosa porque creo que en una carrera que nos hubiesen tirado más metros, creo que podía haber bajado algún segundo y haberme acercado a la mínima del europeo. Nosaltres fa 10 anys que estàvem a la pista coberta de Sabadell. És la pista coberta de Catalunya, però com sabeu s'ha posat un hospital de campanya i ara amb les converses que hi ha amb l'Ajuntament de Sabadell i la Generalitat de Catalunya estem intentant que al juny, quan la competició, o més aviat que la competició, que el Covid vagi una mica endavallada, es pugui tornar a treure l'hospital de campanya de la pista coberta i començar-la a preparar per la temporada que ve, poder-la fer allà, perquè tornar a venir aquí era extraordinari, però és una altra història. És una pista que fa 10 anys que no funcionava, però la tenia molt ben conservada i he tingut molta sort de poder fer aquestes competicions.